Com cada any i per dotzena vegada, nens i nenes d'infantil i primària de Cardedeu es van reunir dimarts passat al camp de futbol a la ja tradicional trobada de danses. Aquest ha estat el segon any en què hi han participat totes les escoles de la vila. Un total de 1.250 nens i nenes es van aplegar a la trobada d'enguany en una matinal plena de color i calor. Començant pels més menuts, de P3 i fins a acabar amb els de segon de primària, els participants van anar interpretant les danses que havien estat assajant durant el curs escolar. Totes les cançons tenien en comú el fet de referir-se a algun animal en la seva temàtica. Per exemple, eren cançons populars tradicionals de diversos indrets del món. La dansa escollida per la cloenda va ser el Ball de Gitanes, interpretada conjuntament per la totalitat dels escolars.